alcaldessa, regidora, regidor, bona nit, bon vespre, benvinguts al Casal de Cultura de Mata de Pere. Avui tenim entre nosaltres, no cal presentació, és que no cal, però tant. Sí, és veritat. En músic, en polifacètic, compositor, director d'orquestra i, ja que sé, pedagog, comunicador i una gran persona. Amb vosaltres, Salvador Jutons. Un petit record que avui és el dia 28 de desembre. Recordeu que és una data, és un aniversari de la nostra gran estimada amiga Francesca Marlet, que avui és fet 91 anys. Una expressió per ella. Música mestra. Bé, molt content des d'aquí, una sala preciosa, un lloc molt bonic, un poble fantàstic, què més voleu? A prop de Barcelona, a prop de Terrassa, bé, fa poc vaig venir aquí que vaig dir, bueno, un dia vaig pujar Sant Llorenç amunt, que em va agradar molt, i és una excursió fantàstica. I després l'altre dia vaig venir a estar, i sol que vaig Bernat no havia estat mai, vinga va. I vaig anar, no vaig pujar a dalt de tot, perquè s'ha de ser un escalador per poder anar a dalt de tot, però és molt bonic, un paisatge molt maco i molt a prop de Barcelona. Molt bé, molt content d'estar aquí amb vosaltres. Jo soc director i, com ha dit la Cristina, he fet moltes coses, potser massa, però com que m'agrada molt la música, doncs m'ha agradat trobar i tocar totes les, o moltes facetes de la música, perquè la música és un camp molt, molt, molt ampli, que no, per molt que vulguis, sempre tens coses a aprendre. Bé, vaig començar, jo vinc d'una família de músics, el meu pare i el meu avi eren flautistes, i m'he crescut en una casa doncs, que la música sempre ja ha estat present, doncs he tingut aquesta gran sort. Hem fet música a casa, el meu pare doncs, en principi no volia que fos músic perquè pensava, ui, un músic, no, i s'haurà de batallar molt, és molt difícil i tot això. La meva mare va dir, escolta, aquest noi ha d'estudiar solfeig i aviam què passa, no? I el meu pare, quan va veure que jo em sentia el dictat de seguida i tenia facilitat, tenia condicions, va dir, va, vinga, va, sí, endavant, pots agafar la flauta i toca el piano i comença a fer coses. I amb si abans s'hi va volcar molt, molt amb la meva educació. Aleshores, bé, vaig estudiar al Conservatori Superior de Música de Barcelona, que era al carrer Bruc, i vaig tenir molts mestres, vaig tenir molta sort amb això, i vaig estudiar flauta, vaig estudiar piano, i tota la carrera la vaig fer ja, d'harmonia, composició, direcció d'orquestra, moltes coses, tot ho vaig fer. I un cop acabat, doncs, bé, llavors me'n vaig presentar com a flautista a l'orquestra del Liceu i vaig aconseguir ser, tenia 18 anys, molt jove, primer flautista de l'orquestra del Liceu, i vaig estar 18 anys tocant, una gran experiència perquè vaig veure molts directors d'orquestra, m'anava formant com a músic, no? Fins que vaig arribar un moment que, bé, em vaig juntar, em vaig casar amb la senyora que és actual meva, la meva esposa encara, eh? I mira que fa temps que estem junts, eh? Mare meva, això ja és una proesa avui dia. Doncs i van decidir que seria bo doncs, fer una experiència als Estats Units, sortir del nostre àmbit i anar a fer un màster i un doctorat als Estats Units i efectivament vaig aconseguir una beca Fulbright, una molt bona beca, i la meva dona també va anar a estudiar musicoteràpia allà, que ella tenia la carrera de flauta i de psicologia. Bé, tots dos ens van entrescar per anar als Estats Units a estudiar i van fer en 2 anys, van fer el màster i el doctorat, tot a Florida State, i ens va anar molt bé, i bé, un cop acabat van pensar, bueno, què hem de fer, tornar cap a casa, tocar l'orquestra del Liceu i tot allò. També estava tocant a l'orquestra de Ciutat de Barcelona, en aquell moment es deia així, com a flautista, tenia molta feina, estava molta cosa. I van decidir quedar als Estats Units. I vaig aconseguir una posició com a professor de la Universitat de Portland, o sigui, estava a Florida, i vaig anar cap del sud-oest, del sud-est al nord-oest, a Portland, Oregon, és al nord dels Estats Units, a la costa de l'oest, és un lloc molt maco,
que precisament encara tinc una orquestra, encara tinc l'orquestra que jo hi vaig a dirigir, que és l'orquestra de Vancouver, no és Vancouver, Canadà, és Vancouver, Washington, que està al costat de Portland. Però bé, ja vaig anar a estudiar, no vaig anar a treballar, vaig donar classes de teoria musical, de contrapunt, també de repertori d'òpera i repertori, feia moltes coses allà, però tenia un bon treball molt maco. Aleshores també vaig aconseguir l'orquestra de Vancouver com a director, bé, i fins que van tenir una filla, la nostra Clara, i esclar, estava fent gran i jo pensava, escolta, aquesta nena doncs, creixerà aquí, serà una americana més, i no, quan el pare li parlarà del Barça, li parlarà del català i de la llengua i tot això, dirà, aquest pare està boig, el pare està boig, no? I van pensar que potser era un bon moment per tornar cap a casa. Precisament en aquell moment vaig aconseguir l'orquestra del Vallès, que la vaig dirigir durant 7-8 anys. Aquí van passar un moment per tornar cap a casa i al tornar a casa doncs, aleshores també va sortir l'ESMUC al cap d'uns anys, el 2001, que em van convidar com a professor, que encara hi soc, i aquí tenim el nostre director, el Pep i la seva esposa, que viuen a Mata de Parencs, d'adopció, m'han dit que eren d'adopció, que estem molt orgullosos amb el nostre director perquè ens ho fa molt bé, la meva senyora també treballa juntament amb el director, l'equip directiu de l'ESMUC. Bé, i a partir de l'ESMUC doncs, també vas aconseguir com a director d'orquestra doncs, de l'Orquestra de Palma de Mallorca, que he dirigit durant 8 anys més també. Ara actualment dirigeixo la banda de Barcelona, que també doncs, estic molt content perquè fem molts concerts a l'auditori. I porto una activitat molt intensa com a director i també com a compositor, perquè com a compositor no he parat d'escriure des que tenia 14 anys, que vaig fer una primera obreta, no es pot dir una obra, que no he parat mai de compondre, fins aleshores que el passat setembre vaig acabar l'obra número 144, o sigui que déu-n'hi-do, 144 sense comptar sardanes i altres coses que he fet petitetes. O sigui que tinc bastanta projecció com a compositor. I com que esclar, aquí no us puc dirigir, no puc fer res, doncs penso que potser la manera de presentar-me és que conegueu una mica la meva activitat com a compositor, com a obra. Us portaré, he pensat fer una mica de ventall, no us posaré una obra que dura 30 minuts perquè seria massa, i com que m'agrada doncs, que he escrit per molts gèneres musicals, doncs us faré una mica un petit tast de diferents formacions que jo he tractat. Mira, i com que diuen, quina obra més t'agrada? Quina és l'obra preferida? No? I sempre el Prokofiev deia, l'obra preferida sempre és el darrer fill, l'última que has fet, aquesta és la que tens més a la vora. Doncs us començarem per la darrera que he fet, que és una cantata que va estrenar aquest any, precisament, va ser el gener, amb l'Orquestra de Balears, que és una cantata sobre Ramon Llull, perquè aquest any havia estat, o l'any passat va ser l'any Llull. I doncs vàrem fer una cantata sobre la vida i l'obra de Llull. I bé, es va estrenar a Barcelona, va cantar l'Orfeo Català, va ser jo dirigint, també l'Orquestra de Mallorca, amb dos solistes vocals molt bons, la Marta Mateu i el Josep Ramon Oliver. I bé, va ser una obra molt exitosa. També teníem una narradora, la Sílvia Bel, que va narrar una mica tota l'obra, tota la vida. I us posaré el final d'aquesta obra. És una obra que té un estil medieval, perquè esclar, com que Ramon Llull és un personatge de l'edat mitjana, doncs té aquest flaire, un gust, vaig fer un treball de recerca bastant important de trobar doncs, melodies medievals, també sarraïnes, també jueues, bé, tot un treball de recerca i sentireu una mica aquest ambient medieval. Us poso el final de l'obra, que és molt espectacular, i acaba brillant, perquè veritablement Ramon Llull el recordem encara ara, això que va morir l'any 1316. O sigui que, déu-n'hi-do, us poso aquest principi. No. L'edat mitjana apunta al gòtic. Ramon és ja un home del Renaixement. En vida va ser prou astut per defugir la foguera, però la Inquisició persegueix les seves obres després de mort. El poble el venera des de fa 700 anys. Thank you.
S'expandeix segles enllà. És llavor d'escoles de pensament científic i filosòfic arreu del món. Influeix Bruno, Newton, Descartes, Leibniz. Ara sentim el seu batec, el pols del pare prolífic, gegant del saber universal, el drink del geni del nostre Ramon Llull. Que vida o del YouTube, això, no és un compacte que tinc encara,
doncs no s'ha sentit massa bé. Però bé, un final molt gloriós i molt espectacular. Molt bé, canviem de gènere i anem a un gènere més petit. Escolta'm una cosa interessant, a més que és una molt bona versió. És una sonatina per marimba, basat en aigua. Us entrem en primer moviment, que és brollador, penso que es diu, no? Sí, que brolla aigua. És la meva intenció, una cosa que mai s'atura. Perquè jo he fet bastanta música per instrument sol, sí, per piano sol, que ja sol escric bastant, també per guitarra, he fet moltes coses també, per altres instruments com marimba, i seria una il·lustració d'un gènere de molt més petit i de sonoritat molt més clara. Ja em sentim això. Només posarem el primer temps, són quatre moviments. Que és d'Empordà,
Aleshores, el mar, jo, perquè jo soc barceloní, o sigui, he tingut el mar molt a prop sempre, m'ha influenciat molt el mar. I això és, diguéssim, els esquitxos d'aigua salada, que així es comença el poema de Segarra. Escolteu-ho, sentireu molts efectes percutius amb una orquestra de corda, que només són cordes. No? Thank you.